Aprofitant que aquests dies l'embassament de Cavallers a la Vall de Boí està pràcticament buit pels treballs que hi està fent Endesa, un grup de voluntaris ha dut a terme aquest dimarts una recollida dels esquers que els pescadors han perdut a la cua del pantà al llarg dels darrers 60 anys. La iniciativa ha estat impulsada pel Club de Pesca Ambiental i l'Associació de Pesca Esportiva de la Vall de Boí. Tenim molta curiositat per veure com evolucionen els estris de pesca submergits. Suposo que traurem tant estris nous d'aquest any com estris ja degradats de molts anys anteriors si volem fer una mica d'exposició de com es va perdent, com es va degradant un estri de pesca submergit. Hem demanat de fer aquesta activitat una mica per treballar amb tot el tema conjunt natura i per treballar també amb que es vegi que els pescadors no només de vegades fem esport, fem pesca, sinó també fem cura mediambiental. Des del Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici han rebut de forma molt satisfactòria la iniciativa. D'una banda perquè s'ha aconseguit implicar a un gran nombre de voluntaris i de l'altra perquè s'ha eliminat uns elements que poden arribar a ser nocius per al medi. Clar, a base de 60 anys s'han anat acumulant molts aparells de pesca i hi ha estudis, per exemple, hi ha una intervenció a Alemanya que es va estudiar, clar, aquests aparells de pesca potser poden ser plom, poden ser microplàstics, poden ser, i amb el temps es van degradant i van passant al medi aquàtic i del medi aquàtic poden passar a tota la cadena tròfica, poden quedar, llavors es generen contaminació i el poder retirar-los doncs és molt interessant. A l'hora de fer la recollida s'ha comptat també amb el suport de nombrosos voluntaris joves, molts d'ells provinents del cicle formatiu de gestió forestal del Pont de Suert. Ens han ensenyat des de sempre que és molt important mantenir el medi ambient net i ben conservat i per això venim a recollir els esquers i altres restes que es puguin trobar. Soc pescador i competeixo i doncs m'han inculcat que hem de tenir els rius i pantans nets i això. A l'estany de Cavallers s'hi solen trobar truites de grans dimensions i els pescadors acostumen a utilitzar tres tipus d'esquers, les culleretes, els peixos artificials i, darrerament, els vinils.